La producció integrada és un sistema de producció d'aliments de qualitat mitjançant mètodes respectuosos amb la salut humana i el medi ambient. Tots els productes estan cultivats amb tècniques que inclouen el mínim ús d'adobs, mètodes alternatius a la lluita química, afavorint la diversitat de l'ecosistema agrícola, respectant la flora i la fauna del seu entorn i sempre amb tots els coneixements tècnics i científics més moderns. Els productes que porten la Marieta duen el segell de producció integrada, que és garantia de qualitat, seguretat i protecció del medi ambient. Gaudiràs del sabor dels nostres productes cultivats de manera natural i sostenible, que passen els més exigents controls de qualitat i amb el certificat oficial que els acredita com a part del Consell Català de la Producció Integrada. No deixis escapar la Marieta.